I parlarem avui també del Voluntariat per la Llengua, la iniciativa del Departament de Cultura de la Generalitat que celebra aquest 2018 15 anys. El programa que posa en contacte aprenents de la llengua catalana amb catalanoparlants per practicar la conversa, ha ajudat des dels seus inicis més de 150.000 persones que abans no parlaven català a aprendre la llengua o, si més no, a parlar-la de manera habitual. Per això avui hem volgut conèixer com es relacionen els voluntaris i hem anat fins a Cubelles, on hi ha dues de les més de 10.000 parelles que hi ha actualment a Catalunya. El Joan, el José, la Margarita, el Jordi i el Vincent són participants del programa Voluntariat per la Llengua que aquí al Garraf coordina el Consorci per a la Normalització Lingüística. Es reuneixen una tarda a la setmana a Cubelles i amb l'excusa de prendre una cervesa fan petar la xerrada i d'aquesta manera el Joan i la Margarita els ajuden a practicar el català. Es tracta no d'una classe sinó que ells tinguin agilitat amb el parlar i llavors això doncs, es desenvolupa dins d'una vida normal i quotidiana. Una de les parelles del Joan és el Jordi. És rus i va arribar a Catalunya fa 4 anys buscant un canvi d'aires. Ràpidament va creure que per viure aquí havia d'aprendre l'idioma i va ser així com va entrar en contacte amb els voluntaris. Jo visc a Cubelles, aquesta és una petit ciutat i aquí hi ha moltes persones que parlen català i jo vull parlar català amb aquestes persones, amb els seus amics. Per a la Margarita, en canvi, ser voluntària per a la llengua és un complement a la seva feina, ja que és professora de català. La seva parella lingüística, el Vincent, igual que el Jordi, també és rus i participa en el programa, ha fet que hagin acabat forjant una relació d'amistat. Parlem de tot, els temes actuals, temes particulars, de tema de vida, preguntes que em fan. A mi a vegades ens han preguntat com es fa el menjar o coses culturals. Menjar és molt important tema. Sí. Molt important per ells. Nosaltres i agradem molt i preparar menjar i menjar. I per això parlem molt sobre aquest tema, però i altres temes també molt diferents coses que nosaltres utilitzem a les nostres trobades i a la seva vida habitual i la seva vida professional i a tots i que havia i que ara i els nostres plans al futur i més. Però el voluntariat per a la llengua no només està enfocat a catalans nouvinguts. Hi ha casos com el del José, un andalús resident a Catalunya i que d'una trobada amb el Joan per casualitat va interessar-se pel programa. Jo fa 50 anys que viu a Catalunya i mai havia parlat català, perquè a la meva família sempre parlava en castellà. La meva dona era catalana, però sempre parlava en castellà. I ara, a partir d'aquí, sí que parlo català sempre, sempre que puc. En molts casos, l'experiència del voluntariat per la llengua va molt més enllà de practicar l'idioma i aquests 5 cubellencs participen junts a les festes i activitats del poble i, més íntimament, les que marca el calendari, com el Cap d'Any, el Sant Joan o la Castanyada. Forma part, doncs, del voluntariat els ha servit per millorar l'idioma, però també per conèixer la cultura catalana. Per a mi és molt interessant, és una sardana, quan moltes persones ballen a un rodó, tots som junts, que és molt interessant. Però si alguna cosa queda clara, és el que s'emporten de tota aquesta experiència. Home, d'entrada dos amics, això és evident, vull dir, perquè fas un nexe d'amistat amb ells i amb les seves famílies també, i amb la meva dona també, i això, doncs que això no té preu, vull dir, això és el que val més per mi.